més al meu canal, jo sóc Simmer Valenciana i vos porto un nou capítol de Històries del Bobalar amb Aitana. Bé, no sé si recordeu els capítols anteriors, que hem conegut gent, mos hem anat a divertir al centre, hem venut coses, hem comprat coses, però bueno, que si voleu recordar el que hem fet prèviament al capítol d'avui, ja podeu mirar-los, que són molt curtets i entren que no veus. A veure, avui hem de baixar a comprar. Amb 140 simoleons, però baixem a comprar, i és que l'hort encara no ha crescut. Jo, la veritat, és que jo crec que se liarà perquè tampoc estic tenint molt contentes les gallines. Així que el primer que anem a fer és que, bueno, com podeu veure, la Aitana ha passat d'estar cabrejada, plorona, sensible, en tots els aspectes emocionals, psicològics i físics de la seva vida, des de que s'ha divorciat del seu marit, i ara està supertensa, cabrejada i de tot. Bueno, i damunt li han portat un pastís que també déu-n'hi-do el pavo que mos va portar el pastís amb el company, saps? Que suposa que són veïns nostres i pareixien ahir pelea de gallos. Bueno, anem a guardar això. No sé si ara encara podem cuinar macedònia, perquè és l'únic que podem menjar. Perquè recordeu que així només podem menjar coses elaborades de la terra. O sea, massa baratet era el terreny que mos hem comprat. Hacer conserva. No tinc res per fer conserva. Per això hem d'anar a comprar. Cocinar en grupo. ¿Però què dius de cocinar en grupo? Si estic més sola? Pues res, que no tenim res. Ni pa Macedònia tenim. Mare Déu senyor. Vale, a veure, i això no podem... Res. Vale, pues bueno. Bueno, boniques, quedeu-vos ahí que ara tornem. Lo millor és que m'anem al poble a comprar 4 coses. Mira, el Derek Macmillan. Ahí el Derek Macmillan, Deixa-te l'estar. Hola, bueno, esta es la chica que l'altre dia va suar de la meua cara. Jo crec que m'acaba de veure i ha sigut com en plan, oh no, otra vez tu. A veure, jovial, presentació jovial. Ara sí, no? Ara sí, no? Gràcies. Bueno, a veure, que jo necessito fer-me amiga de la gent. És que estic molt a soles. A veure, alabar los beneficios del vegetarismo. Aitana és vegetariana, a veure què diu. ¿Tú quieres? ¡Coincide! Hablar de intereses. Bueno, ahí les tendes ja estan obertes, no, que no se mos faci tard com l'altra vegada. Jo crec que anem a fer un pipi. Això te porta de home. Ah, no, és únic. Mira, mira el fum. Que xulo, que xulo. Anem a fer un pipi. La qüestió és que, si vos fixeu, a poc estem aconseguint estretar relacions, no? Lligams amb la gent del poble, que jo crec que és lo primordial. Estem acostumades a la vida de la ciutat, pues ara venir així pues és una mica en plan... A veure qui em parla, saps? O lo típic dels pobles de prop de ma casa. I tu de qui eres? O les iaies ahí al carrer, que això hauria de ser patrimoni material de la humanitat. Les iaies al carrer. Que passen per ahí i te miren de dalt a baix. Literal. Ver canal actual. Mare meua, és que lo que no vull que s'entretinga amb això, però és l'única manera. Així que, a veure, venim així. Comprar productos de la tienda de comestibles. Senyora. Jo vull taronges. Té taronges? I carxofes? Pues no. Mare meua, quin percal. A veure. Ai, que se'n va, ai, que se'n va. No, és que és massa tàbia. M'he empanat. A veure, Kim. Ah, tu eres Kim! No, per favor. No, ha tancat. Ha tancat. No, per favor, ha tancat. No m'ho puc creure. A veure, no. No, és que ho sabia. Per què? No. Mira, estos están cotilleant y seguro que están charrando de mí. ¿Qui eres tú? Alcaldesa del pueblo, Lavinia Chopra. Vale, pues mos anem a presentar. Alcaldesa. Senyora. Uy, la Cassandra. Senyora. Tener una conversación sin tapujos. Amb esta cara, filla. Mare meua. A veure. Parla-li bé. A veure.
El más allá puede ser duro, cuéntaselo a todas las personas que atienden la barra y disfrutan unas cuantas bebidas baratas. Hoy es noche de fantasmas. No he oído nada últimamente, al menos nada que quiera compartir contigo. ¡Ah! No se enfade, señora, que soy nueva en el pueblo. Ay, por favor. A veure. Carmen. Ja que estem, pues anem a veure, no? Ah, mira la Kim. Carmen y Cecilia. Vaig a presentar-me, no? Hola, Carmen. Crec que he parlat amb tanta gent ja que no recorde qui m'interessava menys o menys, no? Però bueno. Crec que podríem fer una festa quan aconseguisca una mica més de pasta. Contar historia increíble. No hacernos amigues. Hablar de intereses. Amistosa. Reunirse con posible cliente. Ens estem aprofitant de la seva confiança. Bien, bien. Què ha sigut això? Ai, ai, ai. Bueno, a veure, menys això. Anem a demanar algo de menjar, ja que estem així. ¡Oh! Estofado de calabaza. Oh, aquí n'hi ha plats típics del poble. Me encanta. Pues bueno, anem a aprofitar. Mami, tengo miedo. Mírala, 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 mírala. Bueno, anem a veure mentre ella està dinant. A veure, sopant ja a aquestes hores. L'alcaldessa ja mos ha agarrat mania. Carmen, mos cau bé. Anne, pues bueno, també pot ser una possible amistat. El Derek este està com una cabra. Ai, calla, que són parella. Ai, senyor, senyor, que són parella. I jo me pensava que eren altres veïns. Mare de Déu, senyor. Clar, per això l'estava calmant l'Ian al Derek. M'està dient, calma't, fill. Perquè ja el coneix. Ja són cònjuges, viuen junts. Bueno, bé, bueno. Estic una mica més tranquil·la, no? Pere. El David este no tenim molta relació, però bueno. I tu, feo, mal. Bueno, i aquí ara que s'està fent amiga del fantasma este, jo crec que no és conscient. No és conscient de lo que li està passant. Està cansada ja. Bueno, jo crec que ara és el moment d'anar cap a casa. Perquè, mare meua. I demà a les 9 del matí m'on anem a comprar. M'on anem a comprar. Aprofitarem i demà ens tornarem a quedar a casa. Perquè, mare de Déu senyor, si cada vegada que arribo m'entretinc amb altres coses, pues ja està, no farem mai la compra. Vale. Que anem a veure una miqueta a la tele, però ver pel·lícula Sin amanecer de los muertos. O sea, la pel·lícula ideal. Estem així, enmig del no-res, les cases estan a fer la mà, com podeu veure. Aquí n'hi ha unes ruïnes xungues. Aquí un lloc xungo. I nosaltres anem a veure una pel·li de por. ¡Buh! Li està agradant? O està flipant? S'està rient? Ah, però... S'està posant coqueta. Cause this is thriller, thriller night. Corre por tu vida. Us està dient, corre, corre. Bueno, molt bé. Bé, l'ha pujat bé la diversió. Jo pensava que com és una tele així de caca, dic, pues no li puja res. Però bueno, què li anem a fer? M'encanta perquè s'està fotent. Vale, doncs me n'anem a dormir. I demà serà un altre dia fantàstic i meravellós. Oh, no! Uala! Ai, per favor. Bueno, mira, ja no he de regar les plantes. Oh, mira, mira quina por. Per favor. Que fosc. O sigui, acabes de veure una pel·li de por, que vius aquí a lo alto de la montaña, ¿sabes? Y está caent la de Cristo. Todo bien.
Sí, sí. Escena total de peli de por. Bueno, tu continua dormint. Mare de Déu senyor, que... A veure. No se va, atros. No! Oh! ¡Ojo! Trabajo desde casa. El jefe de Aitana está satisfecho con el trabajo hecho desde casa. Aitana ha ganado 135 simoleones. Mare meua, estic forrada. Sí, forrada. Quan vinguin les factures ho vaig a flipar. Home! Mare meua. Y después de la tormenta siempre llega la calma. A veure com esteu, pollets meus. Algo sucio. Esparcir pienso. Mare meua. Mireu-les, com me criden. Ens duem bé ja, jo crec que sí. Crec que Aitana està fent molt bona feina. Hacer una guerra de barro. Però què fas, filla? On vas? Quieta parada. I damunt se m'ha posat dolenta. Mare de Déu senyor. Estic flipant. Què és esto? Ah, una papallona. Vale, a veure. Limpiar gallinero. O sea, la fusión que acaba de fer amb el galliner. Vale. A veure, acciones. Crear bocado de animales en la nevera. Bocado amistoso. Oh, sí. Bocado amistoso, sí, a veure si això funciona. Investigar el caso actual. Asistir a una declaración de testigos. Vale, i això com ho faig? Clar, és que estem aprenent. Acciones. A veure, no, que és que estic entenent que se me moren. No. Recoger huevos. Día del amor. No, señor. Esto no está bien. Damunt se m'ha posat dolenta, per favor. 3 ouets! Ai, que bé. A veure, estan bons? Calidad normal. Bueno. A veure, fill meu, és que no n'hi ha solet. Què vols que faça? Dar de comer a pollito macho. Bocado amistoso. Ah, pues ho de fer aixina. Bocado amistoso. Tu. T'he de posar nom. Ah, se fa aixina. Bueno. Relacionarse. Jugar. No vol. M'està ignorant. ¿Estás tan happy? Ay, que s'adorm. No! Però, què ha passat? Què ha passat aquí? Però no vos baralleu. Ei! Ai, però que és una rabosa! Però bueno. A veure, què està passant aquí? Fora, home! Ah, per això no podia jugar. M'ha matat a les gallines. No! No! A veure. Que se volen anar! No, per favor! Gallina blanca. No, dar bocado, no te'n vaigues. Contar chistes sobre zorros. Gallina blanca, no. Però si no te caic bé, què faig? És que no ho entenc. No sé què fer. És un moment molt crític de la vida d'Aitana. Sabíem que no seria fàcil, però això m'està superant. A veure, menja, filla. No, sí, al final no podrem anar a comprar. És que ja ho veig. I damunt se me volen escapar les gallines. Jo què faig? A veure, què faig? He d'anar a comprar sí o sí. Assistir a una declaració. No, anem a comprar primer. Ai, sí, Simmer, sí, ai, sí, anem a Isina. I no passa res si enmig de la tormenta
Bon, anem al poble a comprar. I si me cau un raig, pues igual me doni més bona sort. A veure. Comprar. Damunt està dolenta, mare meua. Vale, a veure. Hem de decidir. Tenim anguila. Sucre. Arándano. Bueno, anem a fer ahí un hort. Que mare de Déu senyor, quin hort. Ai, llet. Anem a comprar 2 de llet, carabassa... Carn no, perquè és vegetariana. Cebes, chocoballa. Cocina, no, bueno, a poc. Colmenilla, hongo comestible. Ai, és que estic agarrant massa... Alguna cosa que he agarrat vale un pastizal, Vale, pues ya está. Ya veuré, senyor. ¿Y vostè què ven? Ah, pues ara senyora. Ui, la gata culo prieto. Anem, que això és caríssim. Anem cap a casa. Corre, Aitana. Mare meua, la que està caent. És que no mos dona temps per fer res. Ai, mare meua, com s'està posant tot el cultiu. Bueno, anem cap a casa. Què li falta per fer? Ah, sí. Anem a obrir-la el frigorífic i anem a posar totes les coses dins perquè es conserve bé i no es posi res roïn. Bueno, el tema de la fruita, clar, estem en primavera i jo he plantat coses que són de la tardor. Sí. Meravellós. Bueno, guardem la farina així, el sucre també. Estos ous me'ls quede, vale, y la resta, pues, para plantar en mal estado dentro de 6 días, pues no, cap a dins. I aquí 16 dies, molt bé, perfecte. Lechuga pequeña. Tot això ho plantarem, però de moment ho deixo aquí dins, perquè no es posi roïn. Hosti, tio, és que no tinc res per plantar a la primavera. No ho he pensat, Que malament. Bueno, i ara mon anem a la nostra feina, abans de que em pose pitjor. Mare meua, és que estic... Asistí a declaración de testigo. Bueno. Y ahí estamos. Les gallines m'odien moltíssim. He de passar més temps en elles. Anem a veure. Fora. Vinga, vés-te'n. Home, és que ja està bé, ¿Recoger huevos? Esparcir pierno. Pierno. Va, vinga, a veure. Buena. Infeliz. Però què et passa? Però per què eres així amb mi? No t'enfades. És que no vol parlar amb mi? Jo no sé com millorar la nostra relació. És que si se me'n va la gallina, a veure qui posa ous. Vaig a cridar a una de les meues amigues perquè hem abandonat totalment tota vida social i jo crec que hem de recuperar-la. I a més recordeu que estem estalviant diners per preparar la festa de benvinguda d'Aitana a Vilallonga del Sarro. No sé si me queda alguna tasca. Investiga el caso actual. Home, però on ha de fer jo això? Per l'amor d'Andreu. Pues jo crec que aquesta feina me la salte. El que vaig a fer és a veure si podem trucar al jefe i si no em dona si no em bonifica res. A veure, un simoleón. Mira, que de vegades esta funciona bé. Sí! Molt bé. A veure si demà podem anar a la feina. Ja ho sé que no hauríem d'anar, però intentarem anar. A la feina. I bueno, jo crec que per acabar el dia d'avui mos posarem a veure una pel·li, Obsessió total. Passarem de voler pel·lis de por, perquè l'última vegada que hem vist una pel·li de por ja sabeu el que ha passat. Així que quasi que m'ho anem a curar en salut, com diria ma abuela. Bueno, t'assustes, filla! I amb aquesta imatge tan fantàstica i la rabosa pegant voltes per menjar-se les meues gallines, acabem aquest fantàstic tercer capítol. No oblideu deixar un bon m'agrada si vos ha agradat
compartir, subscriviu-vos i tot el que vos dic sempre en acabar els capítols, perquè me fa goig que vingueu a veure'm. Espero que comenceu bé el setembre i res, ens veiem a la propera. Sims, adeus!